Hola, em dic Elisa Ramallónaga. Vaig al col·le Pedrona Immaculada a curs tercer de primària. Avui parlarem de les llavors. Les plantes neixen de les llavors. Hi ha molts tipus diferents de llavors. A la natura res és per res. Les llavors són diferents perquè tenen diferents maneres de traslladar-se i trobar el seu lloc a terra on els hi anirà bé créixer. Com poden viatjar les llavors i com de lluny poden anar. Les llavors poden traslladar-se per l'aire amb el vent. Així fan les llavors petites i lleugeres. Molt sovint tenen artilucis per volar, com les aletes de làser, com la dent de lleó, que està recoberta amb una esfera de plomals. Algunes plantes transporten les seves llavors per rius, llacs o mars. Això ho fan les plantes aquàtiques, com els nenúfars, i també les plantes que creixen als costats dels rius, com els salzes. Per exemple, els cocos, que transporten les seves llavors per al mar i al cap d'un any s'acosten al terra i creixen allà. També algunes plantes es traslladen amb l'ajuda dels animals. Per exemple, les fruites de la repalassa s'enganxen a la pell dels animals i durant una estona es desenganxen i a aquell lloc creixen. Moltes plantes tenen fruites molt dolces i suculents i els animals les mengen. La part carnosa es digereix, però a les llavors no els hi passa res. Són molt resistents. Tornen a sortir de la panxa de l'animal tal com estaven, com el patufet. Algunes es transporten amb l'ajuda dels insectes. Als boscos tropicals, les formigues mengen fruites i les llavors cauen a prop dels seus formiguers. Per això, algunes espècies de plantes es troben només a prop dels formiguers i en cap altre lloc. Algunes plantes deixen caure les llavors totes soles, però en canvi, algunes altres, com aquest cogombre boig, si es toques quan està madur, les llavors exploten i surten per als aires volant. Aquestes plantes es diuen balestes, com les balestes que antigament feien servir per trencar castells i tirar pedres. Les llavors són molt resistents. Poden caure a terra a la tardor, passar allà tot l'hivern i només sortir a la primavera i créixer. Silena stenophila és una planta que ha tingut un destí molt memorable. Fa 31.000 anys, un esquirol va amagar les llavors de la xilena en el seu rebost. Les reserves oblidades es van congelar i es van cobrir amb desenes de metres de terra congelada al nord. Fa uns anys, els científics van trobar les llavors. Les van poder fer créixer, florir i que els hi surtin fruites. Resulta que la planta mare va veure mamuts i la planta filla va veure ordinadors i mòbils. Bitxos d'estial d'aquesta planta!